El públic havia donat un vot de confiança decidit a passar per alt les decepcions de la Lliga. Però és difícil que un equip que porta 2 mesos a la deriva recupere de sobte el ritme de competició. Senzillament, es tracta de falta de costum. Benito Floro torna a guanyar la partida a Parreira com ja ha fet davant els seus predecessors i a més es va trobar amb un gol inesperat al minut 24. El valor rematat per Sala va rebotar en les cames de Giner i es va colar en la porteria. Un gol de mala fortuna, sí, però que denota la millor disposició dels homes de Benito Floro sobre el camp. Observen com hi ha 2 jugadors de l'Albacete esperant el rebuig mentre tota la defensa del València es troba dins l'àrea. Replegat en el seu camp amb un gran esperit de sacrifici i un millor sentit de l'anticipació, l'Albacete no va tindre problemes per arribar al descans amb avantatge davant un València cada volta més nerviós i precipitat. Tot pogué canviar quan al primer minut de la represa l'àrbitre va xiular un penal a favor per unes mans de Fradera. Pénez va transformar la falta en el gol de l'empat, a pesar que Molina va estar a punt de rebutjar el valor. El gol de Pénez va animar el partit, però la reacció valencianista apenas va durar 5 minuts. Mijatovic, després d'un gran servici d'Arroyo, va llançar a porta buida un valor que Tomàs arribà a rebutjar quan ja es colava. I amb esta jugada entre Mijatovic i Pénez, rematada als núvols per Otero, es va acabar tot. Parreira va posar la puntilla amb 2 canvis incomprensibles que van enfonsar l'equip i posaren el públic en contra amb crits que demanaven la substitució de l'entrenador. El València acabà utilitzant el recurs de la impotència, penjar pilotes a l'àrea davant la desesperació d'una afició cansada de fracassos. Només el pas a la final pot evitar una nova crisi. De moment, l'1-1 classifica l'Albacete. De moment ha començat la crisi, insistim, amb aquesta destitució que pot produir-se esta mateixa vesprada de Carlos Alberto Parreira com a entrenador del València. Un València que continua sense guanyar-li a Benito Floro un partit. Tot es decidirà al partit de tornada on el factor camp serà ara favorable a l'Albacete. Després del partit, tots els jugadors parlaven que encara no s'ha dit l'última paraula, tot i que el València molt haurà de millorar si no vol acabar de 8 la temporada. La decepció viscuda ahir al Mestalla es reflectia en les cares dels jugadors valencianistes. Una volta més, el València sembla desaprofitar una ocasió històrica per aspirar a un títol. El pèssim joc de l'equip de Parreira va tirar per terra les il·lusions de l'afició, encara que els jugadors diuen que no hi ha res perdut. Tot el que parlem ara jo crec que no serveix absolutament de res. Uns poden parlar d'una cosa, els altres poden parlar d'una altra, però no plegarem a ningú puesto. Així el tema és que tenim que seguir treballant, que hi ha un partit en Albacete molt important i que l'eliminatòria està igualada. Nosaltres som capaços de marcar un gol allí i venim per a casa jugant la final. Hi ha que ser optimistes. Al mateix temps, els jugadors no podien amagar la seva insatisfacció pel partit que havien jugat. No hemos jugado bien, no hemos tenido las ideas muy claras. Sí que yo creo que hemos peleado en el campo, que nos hemos dejado todo lo que teníamos, pero que no ha sido un juego muy claro y que no hemos podido superar al Albacete, que se ha cerrado muy bien atrás, que nos ha sorprendido en un gol. En definitiva, que nos tiene este año cogida la medida. El partit de tornada al Carlos Belmonte es presenta com un duel vital per al futur del València. Serà el quart enfrontament amb l'Albacete, que dels 3 anteriors encara no ha perdut cap. Benito Floro ha tornat a eixir-se en la segua. Yo al Valencia le tengo una estima grandísima, tengo muy buenos amigos dentro y le deseo siempre lo mejor. Lo que pasa es que a nivel profesional la obligación, no contra el Valencia, sino con cualquier otro equipo, es intentar ganar e intentar conseguir algo. Pero de verdad que me molesta mucho que se esté dando tanto énfasis a esa situación. L'equip manxec no vol confiances, encara que deicida tindrà l'eliminatòria del seu costat perquè el València està obligat a marcar. Hi ha que agafar les coses com venen. El partit l'eliminatòria està igualat i marcar un gol allí jo no ho veig tan difícil. El 0-0 final nos clasifica, pero el 0-0 final hay que recorrer 90 minutos y si jugamos al empate perderemos. Allí debemos de intentar ganar. Al València només li queda una eixida, rectificar al Albacete allò que va ser incapaç de fer anit al Mestalla. El filial